Buen día, benvinguts, benvingudas. Vamos a iniciar la rueda de prensa. Ya tenemos claro la selección del lenguaje. Vamos a estar hablando en castellano, catalán e inglés, así que tendremos ahí también la posibilidad de la traducción simultánea y luego la ronda de preguntas. Bueno, desde Mercat de las Flors estamos muy contentas de ser parte de Flash de Tardor, de poder desarrollar este proyecto también en colaboración y de poder traer a Barcelona a la compañía Dresden Frankfurt Dance Company con estas dos piezas que nos parecen también fundamentales y que estamos muy contentas de tenerles aquí. Como decíamos, estamos junto a Ioannis Mandafounis y Thomas Auer, que estaremos también profundizando y compartiendo más sobre la selección de estas dos piezas y la importancia de justamente de rescatar la relación de la compañía con William Forsythe y la creación de Thomas dentro de la compañía. Pero antes quería también saludar a Narcís Puig para que también nos cuente cómo ha sido poder justamente colaborar junto con Flash de Tardor y poder desarrollar esta pieza en conjunto. Así que bienvenido, Narcís. Muchas gracias. Bienvenidos, Joanis. Bienvenido, Tomás. Nada, yo solo quería decir que estamos muy contentos de cerrar el primer Flash de Tardó, el primer ciclo de espectáculos internacionales que hemos organizado en Barcelona en este otoño, con este programa doble, con dos artistas que admiramos. Es una propuesta, en este caso, del Mercat de las Flors, que nos pide a Flash de Tardó que colaboremos en esta propuesta y nos apuntamos inmediatamente, encantados, y estamos muy contentos de poder tener en nuestro programa a una gran compañía con dos grandes creadores bueno, ah, esperamos que la colaboración siga en los próximos años. Yo creo que los que tienen que hablar ahora son los artistas. I'm not sure if Thomas Howard is hearing the translation. Are you, Thomas? You have Yeah, unmute. No, I don't hear the translation. Is there something I can do to hear it? you On the right. Thomas. I will try. I will try. Thomas, you have to select in the bottom of your screen. If there maybe there is a walt, a symbol of the walt, or a circle with 3 points. Yes. You have to select there an interpretation. Uh, Do you found it? When you click on the three dots, you see a globe. okay. Yes. Tap on the globe, and then you will have English. And tap on the English. Thank you. I'm sorry. No worry. Don't worry. Ok, torno al català. Pues torno la paraula a la Maria José. Gràcies per acollir el Flaix de Tardor en el Mercat, perquè presentis una mica perquè guiïs els artistes i que ens expliquin el contingut d'aquestes dues obres. Muchas gracias, Narcís. Sí, bueno, muy felices de poder cerrar esta primera versión de Flash de Tardor en Mercat de las Flors con estas dos piezas que, bueno, traen lenguajes únicos, ¿no? Y que contrastan muy bien en relación a la investigación del movimiento. Vamos a profundizar un poco. La Dresden Frankfurt Dance Company es una compañía que nace en 2004 como los Ballets de Frankfurt, ¿cierto? Y que luego se fusiona y cambia de nombre en el 2015 y que tiene justamente una tradición histórica ligada al nombre de William Forsythe, a quien, bueno, conocemos muy bien como un gran referente del siglo XX. Es uno de los coreógrafos y creadores que sin duda ha traído grandes aportes a la danza contemporánea. Como saben, nace en Nueva York, pero luego se ha asentado durante mucho tiempo en Europa, principalmente en Alemania. Y bueno, empezó su carrera en el Joffrey Ballet, en los ballets de Stuttgart también. Y nada, más que entrar en el currículum de Forsythe, que todos lo conocemos muy bien, queremos hoy día, a través de la presencia de Ioannis, que es justamente el director artístico de la compañía,
reforzar un poco y comentar justamente sobre este nuevo encuentro, ¿no?, que tiene la compañía con William Forsythe en esta nueva creación, luego justamente de haber iniciado con la compañía y hoy este reencuentro a partir de la pieza de Undertainment de William Forsythe, y que es una pieza que de alguna manera cierra un círculo en relación a esta historia de este coreógrafo junto con esta compañía. Y queríamos preguntarle más a Ioannis que nos pueda contar un poco cómo nace este reencuentro, este proceso, qué vamos a ver, ¿no?, cuál va a ser un poco lo que trae la compañía bajo la dirección de Forsythe, y poder profundizar para luego también tener algunas preguntas. Así que, Ioannis, si podemos hablar y comentar un poco más sobre la pieza de William Forsythe que presentamos este fin de semana. Sí, per suposat. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Com acabes de comentar, sí que és veritat que és una companyia històrica, entre cometes, i la idea d'aquesta companyia és que quan jo m'hi vaig unir com a ballarí era un període on constantment improvisàvem i sí que hi ha parts del repertori que Forsythe anava posant novament en escena, però sobretot el que fèiem era improvisar i buscar aviam què podíem fer. Amb aquesta oportunitat a nosaltres ens va encantar realment poder aprofitar aquesta nova trobada, aquest reencontre, i per tant vam intentar crear coneixement en comptes de només peces o només obres. Per tant, això és el que és bàsicament la companyia, és el que és el que solia ser, i a mi també m'agradaria que continués sent una companyia basada en la improvisació. La col·laboració que tenim amb William Forsythe a Undertainment és portar coneixements que potser els ballarins d'avui dia ja no tenen, o que potser sí que tenen però no en són conscients. És a dir, de vegades ballem amb algun tipus de connexió amb el cos o amb un estil concret, amb unes qualitats concretes, i molts estudiants de dansa ni tan sols s'adonen d'on ve tot això, d'on venen aquestes qualitats, i ni tan sols tampoc saben com s'anomena aquesta manera de ballar i de ser a l'escenari. Hi ha tota una part dels coneixements que tenim aquí, però que ja no estan als cossos. I, per tant, el que fem és intentar que torni, però el que volem sempre és començar des del principi, fer una mica de tàbula rasa i començar de A a Z. No oblidem, com deia, que estem improvisant, i jo també sóc improvisador i evidentment que tinc una trajectòria i una evolució. Però és molt important saber on estem començant per poder fer una mena com de trampolí des d'un punt fins al següent. I en aquest sentit jo crec que això és molt important. I aquest és el motiu pel qual també en Thomas ens acompanya avui. Más sobre justamente todos conocemos y sabemos que Forsythe ha dedicado muchísimo a la construcción de ciertas metodologías y formas de trabajo, justamente, ¿no?, el poder reconectar a estas nuevas generaciones con estas formas de hacer, con esta sistematización, este estudio en relación al espacio, al cuerpo, al movimiento. ¿Cómo se construye entonces esta lógica de improvisación que propone la pieza? Un poco para abrir la curiosidad también de la prensa. Cuando hablamos de improvisación, cuando hablamos justamente de un método, ¿no?, de un caleidoscopio, una forma de trabajo, si podemos profundizar un poco sobre cómo se ha desarrollado ese proceso de improvisación y cómo ha sido también esa transformación o ese legado metodológico que aporta William Forsythe. Sí. De fet, si parlem de detalls més aviat pràctics, de fet, jo diria que tot comença amb una sèrie d'idees i nosaltres intentem trobar exercicis o maneres d'exercitar el cos per poder concretar sobre l'escenari una idea que tenim al cap.
És a dir, que nosaltres invertim moltíssimes hores per tal d'entendre com funciona el cos. Pot ser perquè hi ha un control d'una idea o de vegades és només intentar entendre com funciona, és a dir, veure com se'n pot desprendre un concepte. Seria com una mena de carrer bidireccional i bàsicament això és el que veiem a l'estudi constantment quan assagem. Intentem simplement treballar amb sovint els mateixos elements. Per exemple, quin és el meu costat dret, quin és el meu costat esquerre, com es poden coordinar, on tenim el terra, on tenim el sostre, on tenim les parets. Comencem amb coses molt senzilles i després anem combinant tots aquests elements, tots aquests exercicis i acabar convertint-se en una composició. Això ens permet reorganitzar com som i com som amb els nostres cossos. Hi ha diferents maneres de fer-ho. Per exemple, a William Forsythe li agrada molt que hi hagin tasques, és a dir, tasques i objectius concrets. Es fa la recerca, hi ha un resultat d'aquesta recerca, aquest resultat es converteix en una tasca que cal assolir i això al final acaba sent potser una peça que s'ha de ballar. Una altra manera de fer-ho també pot ser intentar oblidar el més ràpid possible. I aquesta seria una tendència contrària, o bé, potser no tan contrària, però funcionem d'una manera determinada, intentem oblidar com funcionem per obrir les portes a un funcionament com si aquest fos nou. És a dir, es tracta d'intentar sentir sensacions diferents cada vegada i això et dona un feedback, ho capitalitzes i continues progressant i avançant. Per tant, en certa manera, és molt concret. I per això la dansa requereix molt de temps, s'ha d'invertir molt de temps perquè és un art molt concret, perquè tu ho transportes amb el teu cos. No és un art exterior, sinó que tu has d'anar reflectint constantment dintre teu, en el teu cos. I realment no hi ha aquesta distància i això requereix temps. Y luego pasar a Thomas, ¿cómo ha sido la experiencia también de Forsythe, ¿no? De volver a la compañía, de trabajar con gente más joven? ¿Cómo ha sido ese proceso también para él? Tú que has vivido de cerca todo el proceso como director artístico de la compañía, si nos puedes contar también cómo ha sido la experiencia de William Forsythe. Bé, com ja he dit, jo crec que aquesta vegada, molt concretament, ha estat una mica com tornar a les arrels. I això va ser molt visible a l'obra perquè crec que tenim realment tot aquí, no? Tenim una tècnica que pot ser senzilla, però també la capacitat d'actuar dels ballarins ha de ser tan gran com sigui possible i tan propera a les tasques com puguem. És realment tornar als orígens, tornar al coneixement bàsic que és l'espurna i l'origen de tot. I el més important, el resultat més important que obtenim, insisteixo, és el saber, els coneixements, perquè aquest saber és l'únic que ens permet avançar. I en aquest sentit, jo crec que per ell també el procés va ser positiu, jo l'he pogut també seguit i seguint-lo també, jo mateix també com a ballarí he après moltíssimes coses i tot això ha realment fet que hi hagi molta curiositat en la resta dels performers i dels artistes perquè teníem també els dos coreògrafs allà. És una mica aquesta recerca, no? L'altre dia, per exemple, hi havia l'assaig amb Thomas Sauer i també amb ballarins nous. Estàvem en un estudi que també era molt petit, però es podia notar que realment estaven passant coses diferents en aquest estudi tan petit i també en l'estudi del costat, que també era molt petit, però a través del passadís es podia sentir tota la vibració que hi havia en el que estàvem fent. Això és una mica el que passa, no? Quan ens basem en el coneixement, en el saber, quan ens preguntem
qui som i cap a on anem. I això és el que podem fer, aquesta tasca. I això és el que acaba creant aquesta embranzida. Gracias. Playing with Sergei, Marta and the Others es la pieza que nos trae Thomas Sauer en esta presentación doble que nos hace la compañía. Thomas Sauer es un bailarín suizo, coreógrafo, formado en Rotterdam y luego se establece en Bruselas. Y desde el año 2012 Thomas ha iniciado una serie de creaciones donde me parece que la música, creo que la música ha tomado siempre un protagonismo muy importante. Y es el caso también de la pieza que trae a Flash de Tardor, justamente trabajando con un concierto de piano de Sergei Rachmaninoff, que es el concierto número 3. Me gustaría un poco que Tomás nos contara justamente la decisión de trabajar con este concierto, de trabajar con este compositor y cómo ha sido la relación de esta pieza musical en el trabajo con la compañía y poder contarnos un poco y profundizar sobre la pieza que se presentará este fin de semana. Tomás, bienvenido. Hello. Hola? Yeah. Sí, I can say aviam, this què puc dir? piano concerto by Aquest concert número 3 de Rachmaninoff ha estat en el meu cap, les meves oïdes, el meu cos, el meu cor, durant molt de temps. Potser també perquè hi ha molt moviment en aquesta peça, moltes emocions, és una obra super complexa, super complicada, però a mi m'encanta això quan parlem de dansa, tant si es tracta d'una peça que sigui un solo com si és col·lectiva. I jo crec que la complexitat de la dansa, en la meva opinió, està directament relacionada amb la improvisació. Gràcies a la improvisació es poden abordar moltes més complexitats que quan volem que tot passi per una mena de mentalitat conscient o analítica. Aquesta pot ser molt útil per certes coses, però no és útil per coses complexes, sobretot coses com el cos, on milers de coses poden passar, on moltes decisions poden succeir alhora i d'una manera molt més ràpida que el nostre cap pot reflexionar i pot pair. La música de Rachmaninoff és també molt accessible perquè l'harmonia, sí, és molt intrincada, però també podem parlar d'una mena de regne de música tonal, de música que empeny els límits cap a totes les direccions. I des d'un punt de vista rítmic és supercomplexa, però també és cert que és fàcil d'escoltar en certa manera. Evidentment, si parlem de la música de principis del segle XX, on resulta que aquesta música de principis del segle XX l'hem d'abordar d'una manera potser molt més conceptual, molt més intel·lectual. En canvi, amb Rachmaninoff és una música on ens podem deixar portar, on realment podem estar embolcallats amb totes aquestes tonalitats. I això és el que fa que realment els ballarins, quan ballen amb aquesta música, poden senzillament deixar-se anar i deixar que el cos reaccioni en relació amb aquesta música. I ho poden fer immediatament. Alhora, nosaltres he de dir que hem vingut molts cops a Barcelona, la meva companyia ja la coneixeu, de fet jo crec que els periodistes em coneixen bé i també la companyia, però és sempre el procés que segueix la companyia, és a dir, que nosaltres hem desenvolupat tota una gramàtica de tècniques, moltes tècniques
per la improvisació, per generar material amb el cos individualment, però també creant interaccions entre els ballarins en l'espai, en el temps, amb els ritmes, també des del punt de vista de la forma, perquè estiguin en contacte de vegades, perquè de vegades hi hagi més distància. Durant els 15 primers dies del procés, el que fem és ensenyar aquestes tècniques a la companyia i també tot això amb la música. I realment el que és més important quan s'acaba aquest procés és que tots els ballarins coneguin a la perfecció cada nota de la peça musical. Es mantenen molt, molt propers de la música per poder fins i tot anticipar la música, de manera que ja no només reaccionen davant de la música, sinó que s'avancen a la música. Amb Marta Argerich i també amb l'orquestra van tocant, però els ballarins són capaços d'anticipar-se i d'aquesta manera poden ser realment molt precisos també en la interacció que tenen amb la música i poden jugar amb la música de Rachmaninoff tocada per Marta Argerich. La música és un monument. Aquesta peça és legendària i és molt difícil de tocar també pels pianistes. Per tant, hi ha com una mena d'àurea també al voltant del pianista que toca aquesta peça i de fet, tenim també aquest enregistrament de Ricardo Saí, de Marta Argerich, que és de l'any 1982, i encara tenim aquesta peça que l'escoltem amb admiració. De fet, jo he escoltat altres versions i segueixo pensant que la de la Marta és brillant, té tanta energia, es diferencia realment de la resta, és com màgica. I he de dir que és un enregistrament, és una gravació que es va fer en un concert d'aquell moment màgic en la història de la música. Realment, tots els elements hi eren. Així que, a veure, tenir l'ambició d'agafar aquesta peça musical i crear una coreografia amb aquesta obra és bestial, que podríem dir. És realment... És gairebé fins i tot una manca de respecte, podríem dir, però sempre de manera molt juganera, perquè nosaltres hem agafat aquesta obra magistral, aquesta gravació extraordinària i juguem amb ella, amb els coneixements necessaris. Evidentment, sabem que és una obra que està molt més enllà de nosaltres perquè és realment magistral, però això ens ha obligat també a aplicar moltes tècniques, a practicar-les i també he de dir que hi ha certes tasques que és impossible assolir, però fem tot el que podem, ho fem el millor que podem per poder arribar-hi. I tot això també produeix coses molt interessants, encara que no hi arribem a la fita final, però també aquells moments potser de flirteig amb el màxim nivell és el que ens dona aquesta vivacitat, aquest dinamisme de l'obra que tenim. Muchas gracias, Tomás. Vamos a abrir preguntas a la prensa, justamente para profundizar un poco más en las preguntas. Maybe one thing Sí. Potser, si no t'importa, hi ha un punt que m'agradaria remarcar, perquè també una cosa molt important és el fet d'escoltar. Els ballarins escolten la música i nosaltres també convidem el públic a escoltar amb els ballarins aquesta música per poder entendre bé el que està passant a l'escenari, amb tots aquests impulsos, amb les formes, amb els girs, amb la dinàmica que produeixen els cossos sobre l'escenari, perquè jo crec que això també ajuda. Amb aquesta complexitat, jo crec que ens ajuda una mica a entendre millor les parts de la composició. I això és el que fa la peça, és a dir, escoltar, l'obra el que fa és escoltar la peça de Rachmaninoff, la seva interpretació,
I sí, això és el que jo diria. Tothom escolta i aquesta experiència d'escoltar és la base, és realment la base de En la el caso de nostra obra. Thomas, la música funciona más como un estímulo que va justamente despertando estas subjetividades y estas emociones. En el fondo es para no proyectar que vamos a ver una coreografía bailada, sino más bien es cómo la danza despierta desde un estímulo musical, que sería distinto a bailar una composición, ¿no? Es un poco esa la diferencia que nos plantea también. Vamos a abrir preguntas a la prensa. No sabemos, no les vemos, entonces estamos aquí un poco a ciegas. Paula está controlando. Si hay alguna pregunta. Y aún no hay ninguna pregunta, pero si alguien quiere... Ai. Clàudia. Hola, bon dia. La meva pregunta és pel Ioannis i suposo també pel Thomas. Com es complementen? Perquè els dos coreògrafs tenen la seva caixa d'eines d'improvisació i com es complementen o l'espectador quina idea, quin contrast hi haurà, com es complementen aquestes dues, no? És un programa doble, els presenteu alhora i com explicaríeu aquestes dues mirades sobre la improvisació? Sorry, just to make it clear, Bé, potser perquè quedi clar, nosaltres quedi clar, no ens complementem, És William Forsythe i William Forsythe qui es complementa amb Thomas Howard, perquè jo sóc el director artístic de la companyia. Però sí que em semblava que era molt interessant posar aquests dos grans mestres de la improvisació junts. Potser és en Thomas que hauria de contestar, per tant, aquesta pregunta. Bé, potser el que jo puc dir és que quan Jan em va fer aquesta proposta, la veritat és que jo estava contentíssim perquè m'encanta la seva companyia i com treballa. I després, fent-ho, perquè és una companyia que té moltíssima experiència amb la improvisació, vam poder començar amb un nivell altíssim d'experiència. Jo he fet obres per moltes altres companyies abans i els ballarins sempre se senten molt responsables perquè improvisen, però sovint els ballarins comencen amb molt poca experiència. En canvi, aquí estem parlant d'una companyia amb un nivell d'experiència altíssim i, per tant, realment també aquest supernivell com a instrument és increïble. Quan Jan em va fer la proposta estava contentíssim, però també és cert que la primera vegada em va dir que seria William Forsythe, l'altre coreògraf. I aquí la veritat és que sí que em vaig sentir una mica intimidat, per dir-ho suau. Primer, se suposava que agafaríem una peça ja existent de Forsythe. Jo volia veure quina era aquesta peça que ell recrearia per la companyia, però uns quants mesos després, no sé molt bé com, però William Forsythe va decidir que faria una nova obra i això encara em va posar més nerviós i em va fer encara més por. Però aquí és on jo vaig poder intervenir i on la meva obra també va poder entrar. Sí, i d'una altra banda també he de dir que em sento realment molt honorat. La veritat és que era un veritable honor poder ser considerat per Ioannis i per William Forsythe. Per tant, moltíssimes gràcies, Ioannis, moltíssimes gràcies per això. I el que va passar és que jo treballava amb la companyia, vam començar al desembre, al gener, si recordo bé, i la nostra obra estava pràcticament acabada quan Forsythe va començar a preparar la seva peça. I suposo que ho puc dir, no, Jans? Forsythe se suposa, o bé, això és el que vam entendre al principi també amb la Pauline, amb la directora dels assajos, ell va una mica investigar
sobre la nostra obra, sobre què era la nostra obra. Fins i tot va buscar coses de la meva feina a internet. Volia realment saber què era el que jo i el meu equip havíem preparat i va anar adaptant-ho. És un autèntic geni i realment va aconseguir un contrast increïble amb l'obra que nosaltres ja havíem fet i va aconseguir combinar de manera extraordinària les dues obres. Així que moltíssimes gràcies. He de donar les gràcies eternament agraït a aquest gran mestre que és William Forsythe per la seva lucidesa, per la seva generositat i per haver acceptat aquesta doble sessió, per haver fet aquestes dues obres, haver-les conciliat i haver-les reorganitzat perquè funcionin molt bé. I si jo puc intervenir una mica, m'agradaria dir que realment els directors de companyies el que desitgen és que això funcioni així. És a dir, ningú vol presentar només la seva peça. O millor dit, el que vols com a director és tenir una companyia que s'adapti bé a les necessitats del coreògraf. Quan Thomas va dir jo puc començar a un nivell molt alt, això és exactament el que ens interessa. Quan els dos coreògrafs són capaços de comunicar-se i no només pensen en la seva pròpia peça, sinó que pensen que poden treballar plegats i no només cadascú en la seva obra, així és com funciona millor. És una mica el que deia abans dels coneixements. Reunim a la gent per poder compartir coneixements i llavors es reuneixen i prenen un cafè junts. Sembla molt senzill i una mica potser estúpid, però això és el que et permet passar al nivell següent. I tothom col·labora. I sí, hi ha dificultats, perquè dificultats sempre n'hi ha, però tothom, des dels ballarins, els coreògrafs, el departament tècnic, el departament administratiu, etc., tothom està treballant per tenir una obra, vull dir, un espectacle aquell vespre, i no una obra més una altra obra. I jo crec que això és màgic i espero que continuï funcionant. I si en el futur hi ha altres dobles sessions, espero que sigui igual que aquesta. Moltes gràcies. Gràcies per haver pogut fer tot això junts, perquè ha estat meravellós poder ser testimoni d'això i poder dir, uau, sí, de vegades les coses es poden fer de manera diferent. De moment no tenim cap altra pregunta. Narcís, ¿quieres sumar algo a la No, conversación? yo creo que ha salido todo y que las explicaciones han sido muy extensas e interesantes. Yo creo que si no hay más preguntas, nos vemos en el Mercat a partir del jueves. Bien, bueno, muchas gracias por abrir este espacio de conversación. Gracias también a la prensa que nos acompañó hoy. Tenemos, como se ha dicho, dos grandes maestros de la improvisación que finalmente presentan dos piezas magníficas que se complementan, como nos ha explicado también Johannis. Así que muchas gracias, les esperamos en el Mercat y prontamente ya nos veremos. Muchas gracias. Gracias a tothom. Bye, thank you. Bye.